tot i que portem 30 anys de polítiques de joventut, ens falta molt fer aquest canvi de xip en el sentit que ens hem de comunicar molt més amb la resta de professionals que treballen amb joves. I aquests professionals poden ser des dels equips que esteu als CESMIs, als EAPs i amb l'àmbit aquest més de psicologia o psicopedagogia, amb els mateixos instituts o amb, no sé, professionals de l'àmbit esportiu o coses d'aquest tipus. Als adolescents costa molt, si treballeu, costa molt saber que manifestin, diguem, les seves mancances, les seves motivacions, i és aquí la importància de la figura del professional de joventut de poder detectar a través de qualsevol mínima acció, demanda, aquestes mancances o necessitats o motivacions per poder anar estirant el fil per poder solucionar-ho o per poder posar a terme quelcom que els agrada. El simple fet de ser conscient que tenen una demanda, mancança o motivació i es traslladi a un equipament descentralitzat del lloc on ha de ser la primera intervenció, ja denota una acció de responsabilitat per part d'aquests adolescents. És jo, com a persona o com a grup, tinc ganes de fer alguna cosa o necessito fer alguna cosa, doncs començo a posar-hi remei. Viuen, com deia el doctor, viuen el present, no els hi pots plantejar un objectiu a mig ni a llarg termini, és impossible, perquè el que volen fer-ho és ara. Llavors, es tracta de tenir molta mà dreta per poder mantenir la motivació, acompanyar i anar construint en mica en mica que vagin veient els resultats a mesura que van avançant. El carrer és com el seu espai, no és que ells vinguin al teu, sinó que tu vas al seu. Llavors, és més freqüent que en seguida hi hagi algun tipus de l'agressivitat, que no acaben de saber-la controlar, o el tema d'això, que a vegades la nostra presència pels que ens coneixen està molt bé, però si hi ha altra gent que ens coneix i no ha acabat de pillar el rotllo, si ets secreta o no, no has pogut fer la presentació, doncs a vegades és una miqueta, i es generen potser en alguns moments, per això és important el presentar-te, poder dir que ets educador, que simplement que ets un suport i que si necessitem qualsevol cosa doncs estàs allà. Al carrer tenim un còctel d'ahir explosiu i la nostra primera intervenció seria la contenció d'aquell grup de joves. Fem una contenció i intentem treballar això, objectius a curt termini, d'hàbits, hàbits bàsics, aixeca't al matí, no t'aixequis al migdia, comença a fer coses a la teva vida quotidiana que facilitin un procés més a llarg plaç de ja trobaré feina. Porque claro, muchos de los chicos que están en la calle es difícil de clasificar. Hay quien de verdad está en el paro y hay quien de verdad no ha hecho nunca nada, y hay quien de verdad ha hecho una experiencia y luego no ha podido o ha fracasado o no ha podido continuar porque lo han dejado fuera. Y mucho del absentismo es por aburrimiento de que en la escuela no logran estimular unas partes de ellos y que no pueden ir porque como te levantarías de un sitio que te aburre y te vas, y yo esto no lo aguanto. Claro, con los adultos tenemos recursos, porque tenemos experiencias que podemos defendernos de ese estado pensando en nuestras cosas o lo que sea, pero el adolescente que no tiene experiencia se encuentra siempre con la necesidad, y la necesidad esa infantil huye de ella, y entonces muchas veces el aburrimiento se transforma en violencia. Entonces lo digo porque el acercamiento vuestro, los que están aburridos, por decirlo así, esperan de vosotros o que no les controléis, les impongáis, les critiquéis, les prohibáis, o bien os acerquéis a ofrecer algo. Diputació de Barcelona.